tots junts i vivien en un castell. El castell era molt gran i molt larg. La princesa se sentia sola i se volia en el castell i de vegades deia: ai, que trista estic, estic molt desconsolada, què serà de mi? Al castell hi havia dos guàrdies que vigilaven de dia i de nit. Sempre estaven molt encentats en l'un i deien l'altre: Ei, Eric, hi ha algú pel camí? No ve ningú. Mira bé, que no ve ningú. Tot està molt tranquil, no passa res de moment. Pels voltants del castell hi havia un poble on hi vivia molta gent. La gent era alegre i treballadora. Molt lluny d'aquell país hi havia un cavaller que es deia Jordi. Tenia un cavall marró i molt ràpid i elegant. Corre, cavall, corre de pressa! Un dia, un dels guàrdies del castell va cridar molt fort. Ei, Eric, mira quina bèstia més grossa! Ai, mare, és el gran de la cova i és enorme i sembla que està molt enfadat. Era un drac molt gros que vivia en una cova del poble. Sempre tenia gana i mai mantenia prou. I sabeu què deia? Ui, quina gana que tinc! Tinc la panxa buida, vull menjar! Aquell dia el drac se li va acabar tot el menjar i va baixar al poble i molt enfadat va dir: Cada dia em menjaré 3 persones! La gent del poble tenia molta por, no sabien què fer i tots junts li deien: Vés-te'n, drac dolent, ens fas molta por, deixa'ns en pau. Però el drac no va escoltar i va tornar a repetir. Cada dia em menjaré 3 persones! Aleshores, la gent del poble va decidir fer una rifa. El drac es podria menjar la persona guanyadora. Guanyadora? Bé, en aquest cas seria perdedora, perquè si el drac se l'ha de menjar... A qui li tocarà avui? Ai, quina por! El primer dia van fer la rifa. Tots estaven molt nerviosos i el rei va dir: avui toca l'avui a Bernat, Marcelo i Emília. El Bernat, Marcelo i Emília eren nens molt valents. No tenien gens de por. Anaven caminant contents i tranquils cap a la cova i cantaven: Aquest drac no fa por, pa mi pipa, aquest drac no fa por, perquè som molt lluitadors. El Bernat, el Marcelo i l'Emília van arribar davant la cova. La cova era molt gran i molt fosca. Qui s'apropa a la meva cova? Som el Bernat, el Marcelo i l'Emília. Entreu, passeu sense por. El drac va obrir molt la boca. I se'ls va menjar d'un mos. Que bons que són! El Bernat, el Marcelo i l'Emília, quan eren dins de la panxa del drac, no en tenien gens de por. I sabeu què li feien? Pessigolles i el drac reia i reia. A qui li tocarà avui? Ai, quina por! Va arribar el segon dia i van tornar a fer la rifa. Tots estaven molt nerviosos i el rei va dir: Avui qui li toca a tasses, llave i sada. La sada és això i el llave tenien molta por, caminaven poc a agita, mentre en el camí cantaven. Aquest drac, quina por, si se'l menja. Ai, el drac, quina por, si se'l menja de debò. Van arribar davant de la cova. Semblava que hi era buida, però el drac hi era dins. Som la Sara, el Sasha i el Jabber. Entreu, passeu sense por. El drac va fer. I se'ls va menjar. Que bons que són!
li feien pessigolles, pessigolles. Al cap d'uns quants dies, el pobre nen hi quedava cap net. El Drac encara tenia molta gana. I llavors va arribar al castell i va dir al rei: Ara vull menjar-me la princesa. les bales va contestar. No, la meva vida, no, sisplau. Però el drac no va escoltar i se la van portar cap a la cova. Ai, quina por, no vull anar-hi. Quan ja eren dins de la cova del drac, li va dir: Ara et menjaré. Però escolteu, algú s'acosta. És el cavaller Jordi. Drac, preparat per lluitar. Drac, sabó, no em fas temps de por. El Jordi va lluitar amb el Drac i li va deixar estès a terra. Princesa molt contenta li va dir: Gràcies, cavaller Jordi, ets molt valent. On va caure el drac va néixer una rosa. El Jordi la va collir. Té, princesa, aquesta rosa és per tu. Després, en Jordi i la princesa van buscar la gent del poble. Ei, amics, on són els nens? Són a la panxa del drac. Se'ls han passat. Anem a la cova. Sí, anem a ajudar-los. Amb la rosa, el Jordi i la princesa li van tocar la panxa del drac i de cop va sortir tots els nens del poble. Visca el cavaller! Visca, he guanyat. Tots junts van a fer una gran festa. Van cantar i van ballar. Van ser molt feliços i van menjar anís. Aquest drac no fa por, paniquipa, paniquipa. Aquest drac no fa por, perquè sóc de raó. Aquest drac no fa por, paniquipa, paniquipa. Aquest drac no fa por, perquè sóc de raó. Espero que us hagi agradat la nostra obra. Ara us recitarem uns poemes i el nostre es diu Bon dia, primavera. Bon dia, amiga primavera, què nos has portat? He portat els colors que les flors han pintat. Bon dia, amiga primavera, què nos has portat? He portat els ocells que pel cel han volat. Bon dia, amiga primavera, què nos has portat? He portat les cançons que tots els nens han cantat. Bon dia, amiga primavera, què nos has portat? He portat el ratet per tu, t'ha despentinat. El nostre poema es titula Cançó de saltar corda. I qui ho ha fet és Mercè Marçà. La pluja és una bruixa, amb els cabells molt llargs, que els cabells li repiquen tota la trena avall. A la nit s'hi venia a fer sense avisar, estarcim a la cara i el vestit espicat. Si fa córrer l'escombra, conillers, amagar, amagar que seria que no ens ho prepara. Darrere la cortina fent la Déu amb la mà. El meu poema es titula La rosa vermella i qui l'ha escrit és Isabel Barriel. Avui és Sant Jordi, busco espigues d'ordi.
El cavaller mor el drac i el fica dins d'un sac. Entre l'ordi una rosa de tija verdosa, punxes com anells i pètals vermells. El cavaller a la princesa li vol regalar la rosa vermella tan sols per ella. El títol és La primavera i el filòsof ha sigut Núria Alba. Aquest matí d'amagat ha arribat la primavera, la duia penjada al bec. Tot semblant una oreneta, l'oreneta ha alçat el vol i en un cop de la llengüera ha salvat un raig de sol i ha florit tota la terra. El nostre poema es titula Agafem. I l'escrit és Núria Freixa d'Humar. Estones amb fa pessigolles, altres són carícies tendres, el resseguir del teu dit, el camí de tantes lletres. Ganes de papallona, que s'aturen i alateixen, s'entrebanquen i segueixen per al camí de tantes lletres. Em fugell i en remena, el que dic es vol aprendre. Ara em penso que ha escollit algun poema. I a mi què més se m'adona, si quan van passant els dits, que és el que ens sona a mi, i la carta del capí. Quan tu fa què? Se li ve. Fluixet, que estem a la biblioteca. El nostre poema es titula El Pere sense por. I l'autora és Júlia Albor. Jo no he vist mai com és a por. Si tu l'has vista, dime on. No sé si és bèstia o és persona. Si té mal gust o és cosa bona. No sé si és blava o és vermella. Si té el nas llarg com l'orella. No sé si riu o fa ganyotes. Si té 8 peus o 4 potes. Jo no he vist mai com és a por. Si tu l'has vista, dime on. El meu poema es titula El pollet i ho ha escrit Joana Raspall. Voldria saber què diu el pollet quan fa pipí, si té gana, si té set, si pateix calor o fred, si està trist, si està content, si m'entén o no m'entén. Si ell no pot saber parlar, hauré d'aprendre a piular. Piu-piu. El meu poema es titula Sant Jordi. Jo voldria en un pom una rosa de 7 fulles de color roig com la sang, amb fulles punxegudes, a l'abril la collé. Oh, la rosa de 7 fulles. A Sant Jordi les més, cavaller de Catalunya. L'escrit és Joana Raspall. Habré godet de la pluja, enganyaré a caldo. Les que subtitleri a banyes encara que faci sol. Quan veurà la terra eixuta es quedarà tot parat. Per més que miri en l'aire, no sabrà qui l'ha mullat. Soc jo el carbó, no t'enfadis, no tinc mala intenció. Sol vull veure't perquè m'agrades tan polit i tan rodó. El nostre poema es titula Bombolla. I l'ha fet Joana Raspall. Vine a fer bombolles, que he tingut
tassó plen d'aigua i sabó. Mira com volegen i brillen al sol, tots vents tornassol. Si la més bonica la flor vas agafa, se't fa mal la mà. I et quedes en dubte de si l'has ofert o ho has somiat. El meu poema es titula Tinc una barca molt vella i l'ha escrit Olga Xirinacs. Tinc una barca molt vella, tota blanca en una estrella. A l'AVE me deixa pujar, com m'agrada navegar. Vaig a l'Àfrica, a la Xina i a l'Amèrica Llatina. La vella s'ha foradat i l'avi l'ha pedaçat. Avui us recitaré el meu poema que es titula L'ànec i el que l'ha escrit es diu Ricardo Bonmatí, que s'ha partit les granotes. Va l'ànec randadiu, l'esquí aquàtic amb les pates, seu a l'aigua i després riu. Avui us recitaré el meu poema que es titula El clarinet i l'ha escrit Miquel Desclot. Com que sóc un clarinet de la boca a l'esquelet, m'ensabono cada dia la lluent anatomia. No voldria que un barrut pogués dir-me claribrut. Hola, i avui us diré el poema que es titula Pa amb xocolata i l'ha escrit Miquel Martí i Pol. Un bon tros de pa i un bocí petit. Un bon tros de xocolata i un bocí petit de pa són la solució més bona per berenar. El pa sempre allarga massa i la xocolata fa curt. I així el conte de la vella mai no surt. Però si no surt el conte tant se val, que res no hi ha com el pa i la xocolata per berenar. El meu poema es titula Els ous farals i l'ha escrit Miquel Martí i Pol. Quan es camen pinces clars, els ous farals, fins i tot si no es vigila, poden fer algun disbarat. Si un cop d'ús ben presentat, els ous farals se'ls mengen sense canyotes, fins i tot els desganats. Per últim us presentaré el meu poema. Se titula El cavaller enamorat, a l'escriptor Montserrat Ginesta. Soc un cavaller de ferro, coure i llautó, però tinc el cor de nata, mel i cotó. I avui us porto una rosa i molts petons. Mua!